A continuació resoldrem la quarta part de problemes de dissolucions i aquests concretament estan centrats en la molalitat. Llavors, en el primer ens diuen que volem preparar una dissolució aquosa amb una molalitat de 0,8 mols per quilogram de dissolvent a partir de 15 grams de nitrat de potassi i ens demanen que calculem la massa necessària i la massa total. Llavors, per entendre-ho, nosaltres partim inicialment de 15 grams de nitrat de potassi. Llavors ens demanen que calculem quina massa, quants grams o quilograms de dissolvent hem d'afegir als 15 grams de nitrat de potassi per tenir una molalitat total de 0,8 mols per quilogram de dissolvent. Llavors, fixeu-vos, nosaltres, com partim dels grams de solut, ens demanen que calculem els grams o la massa de dissolvent. Primer hem de buscar la relació que hi ha entre el solut i el dissolvent i aquesta relació ens la dona el 0,8 mols de solut partit per quilogram de dissolvent. Amb la molalitat ja relacionem, connectem el solut amb el dissolvent. L'únic que en la molalitat el solut està en mols i a nosaltres a l'enunciat ens el donen en grams perquè utilitzem 15 grams de nitrat de potassi. Per tant, el primer que haurem de fer serà transformar els 15 grams en mols, de manera que comencem amb els factors de conversió. Si nosaltres tenim 15 grams de nitrat de potassi, per transformar-ho en mols, haurem d'afegir el factor de conversió, que l'hem fet moltíssimes vegades, d'un mol d'una substància, en aquest cas nitrat de potassi, equival a la seva massa molecular. Per tant, si fem la massa molecular del nitrat de potassi, ens dona 101,01 grams de nitrat de potassi, KNO3. Per tant, fixeu-vos que amb això podem tatxar grams de nitrat de potassi i grams de nitrat de potassi i ja tindríem els mols de nitrat de potassi. Llavors, la relació entre els mols de nitrat de potassi i quilograms del dissolvent la tenim amb aquest factor d'aquí. Per tant, l'afegirem en el següent per... Fixeu-vos, si aquí dalt teníem els mols de nitrat de potassi, els 0,8 mols de nitrat de potassi l'escriurem a sota, el denominador. Hi ha 0,8 mols de nitrat de potassi i a dalt l'altra part, el quilogram, per 1 quilogram de dissolvent. No ho confoneu amb la dissolució, això és dissolvent, posarem dis, però en aquest cas com és molalitat, parlem de dissolvent. De manera que si ara tatxem mols de nitrat de potassi i mols de nitrat de potassi, ja ens quedarien els quilograms de dissolvent que necessitaríem. Per tant, resolem aquesta operació, multipliquem 15 per 1 per 1 dividit entre 101,01 i dividit entre 0,8 i ens dona un resultat de 0,1856 quilograms de dissolvent. En aquest cas, ja ho podem posar, serien quilograms d'aigua. De manera que això equival a 185,6 grams d'aigua i ja tindríem la primera resposta del problema i és que necessitem 185,6 grams d'aigua per afegir-los als 15 grams de nitrat de potassi i tenir aquesta molalitat. I després l'altra pregunta, o el que ens demanaven és que calculéssim la massa total de la dissolució, l'únic que hem de fer és sumar 15 més 185,16
i això ens donarà una massa total de la dissolució de 200,6 grams. I aquesta serà la massa total de la dissolució, el solut més el dissolvent. Anem al segon problema, que ens diuen que tenim 10 kg d'una dissolució 1,5 molal de clorur de sodi i ens demanen que calculem la massa de solut i la massa de dissolvent. Aquí hem de vigilar de no confondre. Recordeu, com hem dit abans, l'1,2 molal vol dir que hi ha 1,2 mols per cada quilogram de dissolvent, no de dissolució. I ens estan donant que tenim 10 kg d'una dissolució, la massa total de la barreja. Llavors, el primer que haurem de fer és, amb l'1,2 molal, saber quants grams de solut equivalen a un quilogram de dissolvent. I llavors amb això acabarem de treballar per saber la proporció entre els dos i la quantitat exacta que hi ha en els 10 kg de la dissolució. Però per fer-ho, primer agafem l'1,2 molal i l'escrivim bé amb les unitats, de manera que l'1,2 vol dir que són 1,2 mols de clorur de sodi, NaCl, i com és molalitat, això és el que hi ha en un quilogram o per cada quilogram de dissolvent. Torno a posar dis, però en aquest cas és dissolvent, no dissolució. Llavors, per saber la proporció, transformarem aquests mols en grams. Per això afegim el factor de conversió dels mols i nosaltres sabem, com tenim el mol a dalt, l'escriurem a baix. Sabem que un mol de clorur de sodi, NaCl, equival a la seva massa molecular. La massa molecular del clorur de sodi que hem agafat nosaltres és de 58,5 grams de clorur de sodi, NaCl. Per tant, si tatxem mols de clorur de sodi i mols de clorur de sodi i fem aquesta petita operació, ens donarà que tenim 70,2 grams de clorur de sodi, NaCl, per cada quilogram de dissolvent. En aquest cas, tot i que no ens ho indiquin, és una dissolució aquosa, per tant, ho hauria d'indicar l'anunciat perquè sempre s'ha de posar si és aquosa o si és un altre dissolvent, perquè hi ha molts tipus de dissolvent, però seria dissolució aquosa, l'únic que no ho hem apuntat aquí a l'anunciat. Llavors, ja sabem la proporció, i és que per cada quilogram de dissolvent nosaltres utilitzem 70,2 grams de solut. Per tant, la proporció seria aquesta. Si volem tenir-ho tot, el que podem fer és escriure-ho tot en quilograms. Aquest 70,02, si ho transformem a quilograms, dividim entre 1.000 i ens queden 0,0702 quilograms de NaCl. Ara no farem càlculs complicats, sinó que hem d'entendre bé aquests números per arribar a la resposta del problema. I l'equivalència és que aquests quilograms de NaCl és el que hi hauria corresponent a un quilogram d'aigua. Per tant, si nosaltres agaféssim de forma suposada aquestes substàncies o aquestes masses d'aquestes substàncies, ens quedaria un volum total de la dissolució
de 1,0702 quilograms. I ara sí que això seria la suma dels dos, per tant, quilograms de la dissolució. Llavors, ara, sapiguent aquesta equivalència, nosaltres teníem inicialment 10 quilograms d'una dissolució. Per tant, amb un factor de conversió podrem començar a tenir resultats. Si nosaltres tenim 10 quilograms de la dissolució, ho apuntarem amb una D majúscula per no trigar tant en escriure-ho. Si volem saber en 10 quilograms de la dissolució quants grams, per exemple, de clorur de sodi hi ha o quants quilograms de clorur de sodi, el que haurem de fer és multiplicar els 10 quilograms de la dissolució inicials i un factor de conversió, de manera que nosaltres sabem l'equivalència la tenim aquí, que en 1,0702 quilograms de dissolució, 1,0702 quilograms de dissolució, haurem de trobar 0,0702 quilograms de clorur de sodi. De manera que amb aquest factor de conversió, fixeu-vos que si tatxem quilograms de dissolució i quilograms de dissolució, ens quedaran els quilograms de clorur de sodi que hi havia en els 10 quilograms de dissolució inicials. Per tant, si multipliquem 10 per aquest valor i ho dividim entre 1,0702, ens dona 0,66 arrodonit, quilograms de clorur de sodi i ara, com també ens demanaven la massa del dissolvent, l'únic que hauríem de fer si nosaltres tenim 10 quilograms de dissolució i sabem que 0,66 són quilograms de solut, fer la resta, 10 menys 0,66 i ens dona 9,34 quilograms de dissolvent. Seria l'altra resposta del problema.